Des de principis d'abril, Antoni Flores és el nou Intendent Major de la Policia Municipal de Terrassa. Flores torna al món de les policies locals després de 14 anys al cos dels Mossos d'Esquadra. En els darrers 6 anys ha estat el cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa. Parlem doncs d'aquest canvi i de la seva nova responsabilitat amb l'Intendent Antoni Flores. Intendent Major Antoni Flores, què tal, com estem? Molt bé, bon dia i gràcies per convidar-me. Uh, aquest matís, uh, hem dit que havíeu estat nomenat al principis d'abril, al principis d'abril va sortir la, la notícia, però és a principis de maig, és des, del de maig. El, des del dia 1 de maig que heu agafat el el càrrec. Uh -huh. uh, dèiem això, que havíeu estat al cos dels Mossos d'Esquadra uh, i ara esteu a la policia local. Una mica, el, com ha anat aquesta adaptació? Ha suposat un canvi de xip? Uh, és molt diferent un món de l'altre? És un canvi de xip, evidentment, són dos cossos eh, diferents, però són dos cossos policials, per tant, la feina podem dir que és bastant, bastant similar, si més no de cara al carrer, ens dediquem a la seguretat ciutadana, afegim el tema del trànsit, tot l'afer de policia administrativa, un gran esforç en tot l'aspecte la de la convivència, del dia a dia, però sí que és veritat que a nivell personal, a nivell de com a cap, doncs és un canvi, un canvi important. La tasca com a cap de la policia municipal és molt més una tasca de nivell d'organització, cosa que en canvi a nivell com a cap de Mossos eh, tota aquesta feina la fan altres estaments que en el cas de la policia municipal no és així. En el dia a dia heu notat algun, evidentment sí que notat canvi, però la realitzat amb què us trobeu com a cap dels Mossos o com a cap de policia municipal és molt diferent? Ja dic, a nivell del dia a dia de cara al carrer no, perquè a més a més el que dic sempre és que jo des que vaig arribar ara ja fa quasi sis anys i mig a Terrassa com a cap de Mossos, eh, una de les coses que hi ha, que sempre s'ha produït des que ens vam desplegar l'any 2006, Mossos, és que eh, les novetats, el dia a dia, s'intercanvia entre policia municipal i Mossos, amb la qual cosa la realitat, no només el que passa al carrer, sinó de com, treballa, el, com treballen els dos cossos policials, és una realitat que la tens molt, molt assumida i molt interioritzada. Per tant, aquí no hi ha hagut cap allò, una situació, mm. diríem, traumàtica no. ni, ni novedosa, sinó tot el contrari, ja era un tema que tenia molt assumit. Sí que és una novetat, el que he dit fa un moment, que com a cap de la policia municipal, l'aspecte o la dedicació que haig d'adreçar a, a nivell de a tot l'àmbit organitzacional intern és un afegit que abans no tenia. Uh, el, com a cap de l'àrea bàsica policial de Mossos veu estar 6 anys, el 2010 o el, sí, el 2016 ha uh -huh. estat el segon, segon intendent de la comissaria potser hi ha l'època més de consolidació quin balanç feu d'aquest període de 6 anys al capdavant de dels Mossos? Bé, podríem dir que dos balanços així ràpids un seria primer que hem tingut la tendència des del 2010 a baixar que, xifres objectives a, a baixar totes les dades delinqüencials i hi ha menys delictes ara que quan vaig arribar el 2010, això ha fruit evidentment d'una tasca de tothom, de tothom, ciutadania, entitats, institucions, els cossos policials que hi ha presents a la ciutat, i evidentment també a mi una de les grans avantatges que em va generar com a garent que sóc era conèixer una altra realitat de la ciutat de Terrassa, no? una realitat del dia a dia des de, la, des de la perspectiva de la seguretat, i clar, això durant sis anys, quasi sis anys i mig, m'ha permès tenir un coneixement de la ciutat molt més ampli del que tenia abans d'arribar-hi. Uh, vostè l'any 2013, concretament el 17 de desembre del 2013, vau estar aquí, en sí, aquest plató, sí. però en un altre programa, en aquell cas l'Entre 3, sí. i li vam preguntar justament pel canvi de, de policia municipal a mosso d'esquadra. Sí. I ens va dir això. Jo sempre havia volgut ser mosso, i justament no vaig ser-ho abans per una qüestió d'edat. Jo quan vaig ser opositar per policia per primer cop tenia 20 anys, aleshores, parlem de l'any 1989, eh, l'edat mínima era 21 anys, ah. amb la qual cosa jo no podia, no podia presentar-me, però no volia, entre momentes, perdre el temps. És veritat que en aquells moments de l'any 89-90 el cos de Mossos d'Esquadra tenia molt poques competències eh, i, evidentment, la policia local sí que en tenia pues, les mateixes que en té ara. I per tant, era, per mi va ser tota una escola d'aprenentatge i d'experiència, i aquest va ser el motiu, però jo no havia deixat mai el meu objectiu de voler, de voler mm -hmm. ser mosso. Quantes voltes dona la vida, no? Sí. Esteu contents del, del canvi, d'haver sí. passat eh, per, per aquesta etapa de mosso? Sí, molt. molt. Han estat 14 anys, amb la meva carrera professional, molt intensos. He après molt, he tingut experiències mil i unes, perquè a més han estat uns quants els destins que he tingut eh, amb aquests 14 anys al cos de Mossos, destins que a més a més eh, des de la realitat municipal, des del món de la policia municipal, mai els hagués pogut tenir per les pròpies competències cada, de, diferents que tenen els dos cossos. I evidentment aquesta, aquests inputs, aquestes vivències són úniques i repetibles. Però també vaig dir, igual que vaig dir, jo sempre havia volgut ser mosso, també des del primer dia que jo vaig ingressar al cos de Mossos, ara ja fa 14 anys, vaig dir mai diguis d'aquesta cosa, no bueno, tornaràs mm. a veure. Per tant, mai vaig voler renunciar ni mai, mai vaig fer una mala lectura dels meus 12 anys que havia tingut prèviament com a policia, com a policia mm. local. Que havíeu estat a Rubí, Sant Quirze, Tortosa i Parets. Correcte. Uh, va ser fàcil, per això, la decisió aquesta d'acceptar, de, no. de dir, no. bueno, però sí, tornem a la policia local? No, gens ni mica. I aquí haig ja de dir que l'alcalde, en Jordi Ballar, eh, li va costar una mica convèncer, eh? Vull dir, perquè realment no era una cosa cercada per mi, no, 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 no m'ho havia, la veritat és que no m'ho havia proposat mai, el, el, el fer aquest canvi, però bé, les circumstàncies donen peu a que l'alcalde hagi de plantejar de la recerca d'un nou cap, i bueno, suposo que amb, el, amb la coneixença que en tenia, ell com a alcalde, o prèviament regidor, o jo com a cap de, de Mossos, va, haver, va pensar que jo era el candidat més idoni per ocupar aquest càrrec. Però ja dic, no va ser gens fàcil. Suposarà una etapa continuïsta respecte a l'anterior intendent major, Joan Antoni Quesada, o introduireu no sé, un, organitzativament algun canvi o de manera de treballar algun... No, canvis hi, haurà, canvis hi haurà. Són maneres a fer diferents i ja dic, una de les meves tasques principals és el canvi organitzacional. El canvi que a la vegada, encara que hagués continuat l'intendent Casada, segurament que s'haguessin produït perquè està a punt d'implementar-se, suposo que abans de finals d'any o el que queda d'any, un nou pla director de la policia. I clar, la implementació d'aquest nou pla director comporta sí o sí canvis a nivell de funcionament intern. Funcionament intern, canvis per donar encara un millor servei del que es dona a les hores d'ara a la ciutadania. I aquests canvis cap on, cap on poden anar? Bé, canvis a nivell de, segurament, de tenir una estructura molt més propera al territori. I quan parlem del territori de la ciutat de Terrassa estem parlant de poder i haver de treballar molt més al voltant de, del, del districte, o sigui, molt més a proper a la ciutadania també a nivell de policia, a nivell de patrullatge. Aquest serà possiblement un dels canvis que la ciutadania podrà, podrà contemplar o podrà veure de manera més immediata un cop s'hagi implementat aquest nou pla director. Mm. La setmana passada pre presentàveu la memòria del 2015 de la policia municipal. Eh, les víctimes de trànsit han baixat, n'hi ha de 949, van baixar un, un 1,45%. En canvi, van posar els accidents fins a 1.890, els morts van baixar de 5 a 4 i els ferits greus van pujar de 44 a 49. Aquestes sí. xifres es poden, es poden baixar? Hi ha marge per... Segur que per què sí. vagi millorant? Segur que sí. Sempre totes les xifres a nivell de la policia es poden millorar. Segurament que hi haurà un moment ja de dir que ja no pots més, però quan estudies les casústiques de l'accidentabilitat a la ciutat de Terrassa, te n'adones, i és curiós, que els principals llocs o les, els principals indrets on es produeixen els accidents tant en ferits com sense ferits, estem parlant de les rotondes. O sigui, eh, aquell, aquella eina o aquella estructura que, que, hauria de permetre, que de fet ho ha de fer, que hi hagi més agilitat, que hi hagi més mobilitat a nivell de les cruïlles, a poder eh, fer les cruïlles, i en principi també amb molta més seguretat, resulta que la pràctica no és així. Vull dir eh, no, no, estem acostumats o realment no coneixem realment quines són les prioritats i preferències d'una una rotonda i trobem que són els punts negres. No és que hi ha una, una rotonda en concret, sinó que la majoria de rotondes tenen una alta accidentabilitat. Per tant, juntament amb mobilitat, haurem de treballar aquest, aquest tema i és una de les prioritats, si més no, que intentarem fer, com així també ja es va comentar amb el Consell Municipal de Seguretat, per millorar les xifres d'accidentabilitat. Mm, em va pensar que potser molta gent que ho condueix es va treure el carnet sense que existís el món de la rotonda. No, no, no han tingut aquesta formació de com s'havia de circular dins d'una rotonda. Aquest seria un dels arguments, però quan veus també l'edat de les persones implicades en accidents, els ja conductors... Ja, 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 ja no és ja no excusa. Hi ha ja de tot. No. On sí que veiem una mica, una certa millora és en les denúncies de trànsit per, per excés de velocitat, que uh -huh. baixat 5.000, baixat unes sí, quantes, sí. hem uh, baixat un 38% de 31.700, hem baixat en 5.000, i també el, el, la manca de respecte als senyals de, de trànsit. En, en aquest sentit, què ha canviat perquè en un any baixi un 30% aquestes denúncies? Les segona no, no seria l'argument, però les la primeres, un dels arguments, i aquest és, és així, no és que la gent pugui córrer menys o corri menys, sinó que amb el tema del radar hi ha una qüestió que és la qüestió tècnica, la qüestió de la disponibilitat i la qüestió de que, evidentment, els aparells estiguin en perfecte en perfecte ús i en aquest cas el radar durant el 2015 hi ha hagut diverses avaries d'aquests aparells que evidentment per, per no generar infraccions que no estiguessin ajustades a la legalitat se'ls ha hagut de revisar amb un accés i per aquest motiu eh, durant uns períodes de temps el radar no ha estat operatiu al 100%. Podríem dir que és la lectura d'aquesta davallada tan important no és perquè la gent a priori corri menys perquè també ens adonem que una de les causes d'accidentabilitat és també l'accés a velocitat, sobretot en les vies més ràpides que tenim a la, a la, a la nostra ciutat. I ara ja estan ajustats els radars? Estan. Estem... Sembla que no, però és una qüestió que la... justament perquè les seves medicions siguin exactes i siguin creïbles i siguin fiables, necessita tot un procés de verificació amb l'Institut de Meteorologia que, que no està aquí, que està a Madrid, i que a més a més o sigui, és tot un procés lent que comporta cada vegada que s'hagi de revisar els aparells no sigui d'avui per demà. En canvi, el que sembla que ja teníem tots interioritzat, que és allò de posar aquell el gest tan senzill de posar-nos el cinturó, aquí sí que hi ha hagut un increment de, important de denúncies. Han passat de 600 a 800. Què passa, sí. que ens estem deixant anar ja una mica amb aquest tema? Bé, hi ha la deixadesa, hi ha la laxitud, de la mateixa manera que l'ús d'aparells com pugui ser el telèfon també per desgràcia no va a la baixa, tot i les campanyes que, que es fan, quan veient a més que amb els accidents, com deia fa un moment, l'accés a velocitat és un factor important, encara ho és més a la distracció. I moltes vegades aquesta distracció és fruit de, de, de l'ús dels aparells electrònics. Aquí hi ha un altre... O sigui, és aquelles coses que quan duren les campanyes, diguem-ne que la gent es consciencia, però després hi ha una laxitud que realment genera que hagin augmentat les denúncies dels cinturons de seguretat. Com per exemple el tema del cas, que el cas sí que és una cosa que avui en dia és molt, molt difícil veure qualsevol conductor de vehicle a dues rodes, en aquest cas de motocicleta sense, o ciclomotor sense cas, però sí que estem incidint de nou en un correcte ús del cas. Clar, portar un casc de protecció que no vagi ben cordat és com no portar res, perquè la, per la pròpia inèrcia de l'accident del conductor en el moment de, de col·lidir amb un altre vehicle, de ben segur que el casc és el primer que, que, ja dic, per la inèrcia, sortiria volant. Mm. Per tant, darrerament estem insistint, i molt, en que els conductors de dues rodes, de vehicles de dues rodes, no només facin un ús del casc, sinó que el facin de manera correcta. Mm. Abans parlàveu del pla director de la Policia Municipal, que s'ha d'aprovar bastant aviat. Uh, L'alcalde, Jordi Ballard en el seu moment va ser partidari d'incorporar càmeres de, aquí, en, el, en els uniformes del dels agents. I vostè mateix, en aquesta entrevista que vèiem fa, fa dos anys i mig, també es va manifestar a favor de, de, per evitar aquestes interpretacions de si la policia ha actuat bé o malament, de poder gravar eh, les actuacions vostres. Eh, això realment creieu que es pot posar en pràctica? Ara mateix, amb data d'avui, no. Eh, per un motiu normatiu. No és pas perquè jo no hi cregui com com bé dèiem del senyor alcalde, no, no, és una qüestió pura i dura de normativa que a més a més normativa que no depèn de l'Ajuntament, que no, no només de l'Ajuntament ni del Parlament de Catalunya. Això és una normativa que és d'àmbit estatal i que per la qual cosa és allà, en aquell àmbit, on s'hauria, el Congrés de Diputats, on hauria de canviar les pautes, els, les justificacions en les quals és possible poder gravar, eh, perquè pugui gravar la policia. Aquí és on la, diguem, la paradoxa de que qualsevol ciutadà amb el seu telèfon mòbil eh, pot gravar a qui vulgui, on vulgui, i en canvi la policia no. La policia ha mm. tenit molt acotat en data d'avui a l'ús de càmeres de, video, de videovigilància i per la qual cosa, ja dic, el poder fer un ús diari 24 hores de les càmeres cada un dels policies avui en dia no és possible. Però seguiu sent partidaris. Sí. sí, sí. Uh, parlàvem d'aquest pla director de la policia municipal, però també hi ha un pla que s'està treballant, que és el pla local de seguretat. Uh, aquest pla diu que l'ajustament de la policia municipal està, està molt ben valorat. Aquest pla, de què ha de servir? Aquest pla ha de servir perquè totes les activitats del dia a dia de la ciutat i les que són tant d'àmbit ordinari com extraordinari, es estiguin doncs contemplades o tinguin una visió on la seguretat també tingui un paper important. Estem parlant des de la qüestió de la convivència, de la seguretat ciutadana que ja ho tenim, del trànsit que ja es té, però d'aspectes com l'aspecte industrial, l'aspecte educatiu, que moltes vegades aquestes activitats humanes, aquestes activitats del dia a dia de la ciutat, el concepte de la seguretat no es contempla. I no hi ha cap mena d'activitat humana on hi hagi un aspecte amb més o menys percentatge en el qual sigui important eh, tenir prevista la seguretat, tant per prevenir fets com per, un cop aquests fets es puguin produir, poder actuar de la manera més correcta amb els mitjans, amb les eines que en aquest cas té la ciutat de Terrassa. Mm. Parlem de la seguretat del carrer. Terrassa és una ciutat segura? Sí, i molt. Estem molt per sota la mitjana de delictes per cada mil habitants de Catalunya i de ciutats que siguin similars a Terrassa per les seves dimensions. Per tant, el resum és dir si sí, és una ciutat segura. Uh, algun cop s'ha parlat, tant a nivell local com a nivell més, més general, la possibilitat de posar càmeres de seguretat als carrers. No sé si aquesta possibilitat l'heu contemplat mai o sou partidaris? O... De la mateixa manera que contemplem que els policies en un futur que un dels policies en les seves intervencions puguin dir una càmera, Eh, no és el fet de col·locar càmeres arreu de la ciutat, però potser sí que és veritat que es pot contemplar, no ara, però en un futur, el poder en aquests llocs on creiem que podria millorar no només la, les xifres, que a vegades les xifres no ho expliquen tot, sinó la sensació, la percepció de seguretat, doncs no, no, no tindríem per què descartar el poder col·locar càmeres com així tenen altres ciutats i on s'ha pogut demostrar que en llocs concrets i per situacions també molt concretes han estat justificades, argumentades i que els resultats no han estat dolents. Ah, també puja l'incivisme, un 7%, gairebé 1.000 denúncies, 989. En aquest camp sí que deu haver-hi molta feina a fer, no? Molta. I què hem de fer? I no, eh, i no és només una feina de la policia, que també, eh, perquè al cap de la fi, amb temes de civisme, quan actua la policia ja és la part final, és l'últim ràtio, vull dir, és la qüest... ha fallat tota la resta eh, amb denúncies no només podem solucionar l'incivisme. Cal, jo crec, moltes campanyes de prevenció, de pedagogia i molta informació del que entenem amb la societat d'avui que és correcte i que no és correcte. Per tant, la policia sí que és una peça clau, és important, a l'hora de donar aquest missatge, a l'hora de supervisar, a l'hora de controlar, a l'hora de sancionar les males, les males conductes, però ni molt menys som els únics actors, al contrari, som un més i aquí sí que cal implementar, per exemple, com parlàvem fa un moment del Pla Local de Seguretat, l'apartat de civisme ha de ser un apartat molt important dins d'aquest pla. Uh, Parlant civisme, un dels casos que ja personalment més ràbia em fa és el tema de les caques de gos. Sí. Uh, Terrassa està plegada i segons quins carrers és, és, és impressionant la quantitat de, de restes d'aquestes orgàniques que trobem. En aquí què es pot fer? Per part dels ciutadans podem fer alguna cosa? Bé, aquí, uh, evidentment, uh, la ciutadania és un problema del ciutadà, del ciutadà que té un gos i, que, i no és culpa del gos, evidentment, és la culpa de, de l'amo del gos que no té una conducta cívica i no recull els escrements del gos. Amb aquí jo crec que hi hauria una doble vessant, més enllà de la vessant pedagògica, però en aquests casos la vessant pedagògica jo crec que tothom que té un gos i no recull els seus escrements, jo crec que té clar que el que està fent és un acte incívic. Mm. Eh, però al millor que aquí el que pertoca és una, impl una implicació major de, de la resta de ciutadans, dels ciutadans que són cívics, i que han de donar a entendre, han de donar a fer veure a aquesta persona que allò que està fent no està bé. Clar, eh, com, com això a la pràctica ho podem portar? No? Eh, clar, perquè no, no és la qüestió, no és arribar a enfrontament i confrontació entre veïns perquè un li cridi l'atenció a un altre, que segurament en una societat tinguem, que tingués més concebuda o tingués molt més clar aquests aspectes no passaria res, al contrari. Si fos així, segurament que ja no es provocaria la situació primera, que és la que el ciutadà no es recull els excrements. Però aquí hem de buscar maneres mitjans de que davant de l'observança d'una actuació cívica d'aquesta mena, en aquest cas, si hi ha ja, últim ràtio a la policia, pugui actuar de manera immediata. Mm. I quan parlo d'eines, no sé, també ens plantegem el tema amb l'aspecte comunicatiu, que ha d'haver una molt bona millora a nivell de la policia municipal en aquest aspecte, una experiència que ja estan recollint i ja estan portant a la pràctica altres municipis és segurament la implementació d'una app, avui en dia tothom porta el mòbil a sobre, d'una APP, app que faciliti el poder comunicar aquest fet incívic, hem posat els camins del gosso, però hi ha de molts altres, en la qual la informació a la policia perquè actui de manera immediata sigui també molt eh, ràpida. A vegades la gent, per això, trucar al 092 o trucar el nostre número de set xifres, evidentment s'ho planteja mm. i mm. Pues, bueno, no ho fan. No? Però potser si això és una manera diguem més anònima. Anònima perquè no hi ha un contacte directe de comunicació, mm. però que sigui mitjançant una APP mm. podria facilitar no només aquest acte, sinó altres incívics, que la policia pogués actuar de manera immediata. L'ordenança de tenència d'animals, em sembla que obliga a tenir, a tenir xips els animals domèstics. Sí. En aquest camp és evident que hi ha molts, molts propietaris que no tenen aquest xip, no, no tenen els animals censats. En aquest camp, des de la policia, no és una intervenció de fer controls eh, a la gent que porta animals per, per comprovar que realment hi hagi aquesta... Sensació. Seria una opció. Jo crec que això, juntament amb el Col·legi de Veterinaris i amb tot el conjunt de veterinari, clíniques veterinaris que tenim aquí a la ciutat, podria ser una bona idea de fer una campanya de sensibilització i de control dels animals que no tenen xip. També hem de dir que la casuística, clar, nosaltres quan hi actuem amb anima, per verificar si aquell animal té xip o no té xip, ho fem quan hi ha un incident, o bé perquè el policia detecta que hi ha un gos dels que estiguem catalogats com a raça perillosa i que no va dins de les condicions que hauria d'anar i per tant s'actua i es comprova, o, o bé quan ja hi ha un incident en què hi ha hagut una baralla, hi ha hagut una, el gos ha fet una mossegada, una malifeta, Aleshores també s'actua i en aquest cas també podem dir que la casuística ens diu, si més no amb aquells gossos que actuen nosaltres, de les maneres que acabo de dir, que tampoc hi ha tants que vagin sense xip. Uh, parlem un moment de la grua. Uh, L'ordenança que parla de, de, de l'arrossegament de, de vehicles, en el, en el seu article 19, diu que la grua de el cotxe s'ha de ser retirat per la grua quan obstaculitzi, dificulti o suposi un perill o sigui un cotxe abandonat. Això és evident per, per dictàmens de la síndica, que en molts casos no és sé si, així, no sé si la policia té alguna responsabilitat en això, perquè és veritat que hi ha molts cotxes que es retiren sense molestar. La sanció sí que havia més correcta, però l'arrossegament de la grua, sí. segons la síndica mateixa, no. En aquest sentit, la policia té, algun, té alguna cosa a dir? Bé, en el cas de Terrassa, com bé en deuen saber, el major nombre de ciutadans, eh, no és un servei que es realitzi directament la pròpia policia municipal, com pot ser en algun altre mm, municipi. Però la comunicació pot ser que la No sempre, no sempre. O sigui, jo estic convençut que quan els policies municipals actuen i, i requereixen que la grua retiri algun vehicle, ho fan de manera justificada i sota els paràmetres que acaba de dir. Eh, i, I sempre del que dic, que les, eh, tot, el, tot el procés o totes les infraccions administratives eh, eh, tenen l'avantatge, tot i les molestes que pugui provocar, evidentment, que un arribi i es vegi el seu vehicle que s'ha llegit la grua que si aquesta retirada no ha estat ajustada a norma, com, com acabem d'expressar, mitjançant un recurs oportú es pugui no només eh, que la denúncia no vagi més, sinó fins i tot i recuperar els diners per haver, que, que s'ha hagut de pagar. Però he ja dic que mm. en el cas de Terrassa, mm -hmm. la majoria sí, sí. de retirades de grua ho fa l'empresa Garbia i mm. no fa pas a la policia municipal, que ho fa de manera molt puntual i en casos molt excepcionals. Ens queden un parell de minuts. El juliol de l'any passat, 15 agents de la Policia Municipal van interposar una querella contra la regidora Maria Siravent per haver-se manifestat, Han fet unes declaracions al ple. Evidentment, aquesta... això s'ha acabat amb retirant aquesta denúncia. Aquest... Tot aquest episodi, creieu que es podria haver estalviat? Clar, jo... Viuen eh, no que no hi era, oi? No hi era. hi era, però amb un altre uniforme i amb un altre cantó de, la... de la ciutat. No? Eh, evidentment, arribar als estaments judicials sempre ha de ser l'últim recurs. Jo crec que amb comunicació, amb diàleg, i que tothom tingui clar què és el que fa cada un i com es fa, ens podríem estalviar molts problemes. Mm, clar, jo no, puc, no vaig veure en viu en directe mm -hmm. el sí, perquè ]ment. de la situació. Ja dic, només ho vaig conèixer amb referència pels mitjans de comunicació. Per tant, criteris al respecte als de qualsevol altre ciutadà, però des d'una lectura general sí que podríem dir que amb diàleg i comunicació ens estalviem molta feina judicial. De formes, l'origen de tota aquesta querella eren les manifestacions que la regidora demanava la dissolució dels grups d'intervenció especial. Uh, aquesta dissolució pot ser una realitat en aquest en aquest nou model policial que s'està treballant? Es projecta amb el pla director, eh, de, director de la policia, es projecta donar-li un nou caire a aquests grups, eh, un nou caire que no és només un canvi de maquillatge, sinó un canvi de, de tasques, de maneres de fer, però que a la ciutat de Terrassa necessita un grup de policies que estiguin ben preparats eh, com un grup de seguretat ciutadana especialitzada, sens dubte que és necessària. I, per tant, jo contemplo eh, una evolució de, de, del GIP, del GIE, de tots els noms que ha rebut aquest grup, eh, aquest grup evolucionarà i evolucionarà per tenir eh, una missió molt més eh, acordada o molt més, diguem-ne, real amb les necessitats que tenim hores d'ara a la nostra ciutat. No, però no serà només un canvi de nom, eh? serà també un canvi de... No. Uh, intendent Major, haurem d'acabar. Abans deixem dir-li que fa, fa un... Res, mitja hora ha sortit el, el resultat del sorteig de, la, de les meses electorals. I a vostè, no sé si ho sap, li ha tocat ser vocal segon de l'escola Ponent. No, no ho sabia. No sabia. M'imagino que serà, que en el seu cas, debut a la seva responsabilitat, sí. aquest, allò, no, aquesta responsabilitat no tindrà, tindrà una de major. Sí. Així molt ràpidament, quina feina li suposa per vostè aquell dia com a intendent major de la policia sí. municipal? Pues bé, suposa, no, no estalviar-me, m'estalviaré d'anar a la mesa electoral, però no de treballar, evidentment, aquell dia. Ho porto fent en totes les conteses electorals, des que soc policia, i en aquest cas, com intendent major cap de la Policia Municipal de Terrassa, és abans que obrin els col·legis, molt abans estaré ja eh, a la feina supervisant que tot el procés eh, es pugui efectuar amb plena tranquil·litat i seguretat per part dels ciutadans fins que acabi el recompte, fins que tothom, les meses electorals, els seus presidents, portin al recompte les actes, ho puguin portar el jutge, el jutge que, que en aquell cas estarà de guàrdia i serà el responsable de la vegada portar, que això ja no correspondrà a la policia municipal, sinó al cos de Mossos d'Esquadra, portar el, el jutge, que és el president de la Junta Electoral de Zona, portar el resultat de les eleccions fins a Barcelona. I que encara m'hagués sortit més còmode estar, Exacte, al, estar allà aquelles hores. hores. Sí. Molt bé, intendent major Antoni Flores, moltes gràcies per, per ser aquí. Vam, vam veure fa dos anys i mig en una altra responsabilitat. Gràcies per acostar-nos a la, la nova realitat que, que li heu sobreviscut. Gràcies a vosaltres per convidar-me. I fins a una altra ocasió. Igualment. Gràcies. La setmana vinent estarem aquí, tornarem aquí al Quarto d'Oreixa, parlarem de la trobada nacional de Vall de Bastons. Adéu-siau, bona setmana.